mica cansat d'estar aquí. Allà baix, un altre allà, Trinitat. Aquí baix a l'escola que marca la casa de l'aigua. Sí. Les grues blaves són les més joves. Però bueno, tenen les claus, estan amb les maletes i allà van entrant. Avui expliquem tot això. Avui, de fet, és tot el que és la façana. Ho explicarà algú? La façana del Bosó. Perquè jo quan vaig arribar a casa... Era un cos d'obertat. Com vaig dir ahir, el proper mandat destinarem el 5% del pressupost municipal a seguir ampliant el parc públic d'habitatge de lloguer assequible a Barcelona. Invertirem 600 milions d'euros per fer 6.000 nous habitatges. Com sabeu, la nostra aposta no es queda aquí, passa també per la rehabilitació d'edificis. Alguns els podeu veure aquí mateix. Cada habitatge rehabilitat genera llocs de treball i calculem que caldrà rehabilitar uns 50.000 habitatges a les nostres ciutats. Els edificis que rehabilitin seguiran criteris ambientals, tecnològics i obtindran ajuts i bonificacions de fins al 75% del cost de l'obra. Els anuncio avui que crearem un fons compromís empresa-ciutat i el dotarem amb 10 milions d'euros per ajudar empreses d'impacte social, empreses d'economia social i cooperativa per generar llocs de treball. Volem que la Barcelona que va de la Sagrera fins al nus de la Trinitat i des de la desembocadura del Besòs fins a Vallbona tingui un projecte integral propi i una visió de futur clara. Nosaltres volem convertir la façana fluvial del Besòs en un nou espai d'oportunitats i equilibri social, lligant el sòl industrial, l'habitatge i la creació d'ocupació. La meva voluntat és repetir aquesta fórmula al llarg d'aquesta façana per fer més permeables alguns trams. El que presentem avui és una proposta de fer ciutat a nivell metropolità. Hem de continuar fent transformacions a la nostra ciutat, però deixant clar que són transformacions que no pararan i que hem de portar el benestar a tots els indrets de la ciutat.